Bones, benvinguts una tarda més al Comú. Avui estem a l'acte de clausura de l'exposició de Poble en miniatura i comarca. Una exposició que està feta gràcies sobretot al Miguel, els seus col·laboradors com el Fidel i l'Antoni Alsina. Una exposició que inicialment era per un mes, s'ha dit que queda 3 mesos, perquè la gran afluència que hi ha hagut, nosaltres calculem que hem passat més de 1.300 persones amb aquesta exposició. Entre la gent del tren, les col·legis que hem passat, tota la gent de Poble, creiem que és un èxit. I avui hem de fer la clausura. En commemoració de la clausura tenim l'Antonio Graell, que li ha fet un documental una miqueta explicant com s'ha fet aquesta exposició, com s'han fet les maquetes, com s'han fet tot. I ara, si us sembla, passarem la paraula a un dels artífices de l'exposició, que és el Miguel. Moltes gràcies per haver vingut i espero que us agradi el documental i suposo que les maquetes també us hauran agradat una mica. I no sé, si no... Gràcies. I molt agraït ara que hàgiu pogut venir, almenys a veure el documental, si us agradarà o no, obra del meu cunyat, i d'això, i aquí un col·laborador, molt col·laborador, que lo tinc aquí al costat, que és el Fidel. Més que res donar-vos les gràcies per tota la gent que heu intentat passar o que heu passat per l'exposició aquesta, i més que res vull felicitar el Miguel perquè ho ha fet amb una il·lusió tremenda, que s'ha fet pesat i tot a vegades, ho he de dir, però ho ha fet amb una il·lusió, ha treballat moltíssim, ha dedicat moltes hores perquè la feina sortigués bé o molt bé, com es pot veure baix, i la veritat és que s'ho ha treballat molt i que és un artista de dalt a baix. Abans de passar a l'Antonio, que és el que ha fet una miqueta el documental, només comentar-vos que a l'acabar el documental l'exposició es tornarà a estar oberta a baix. Per si algú no l'ha vist o té ganes de tornar-la a veure, és l'últim dia. I ara, sense més, us passo a l'Antonio que us explica una miqueta el documental. Hola, bona tarda. La idea de fer aquest documental va ser que entre el Miquel i el Fidel i altres tenim molt material fotogràfic i està una mica així, per ordenar-lo una mica, nos va passar la idea per tindre una mica la idea de tot aquest treball elaborat i artesà que hem fet ells, vam pensar de fer un documental. D'aquesta manera està tot aquest material ordenat, els vídeos, les fotos i així, al mateix temps és una manera de tindre un record també de tot aquest treball i de tota aquesta dedicació tan bona, perquè això no es pot explicar en paraules, vull dir que això es té de veure per veure. A veure, el documental aquest es veu una mica tot, el pas a pas de cada maqueta, com s'ha anat fent, resumit, perquè si no estaríem fins la setmana que ve, perquè tot això hi ha molta feina, però resumit, el pas a pas de cada maqueta com s'ha anat fent, perquè a poc es veu que, clar, una vegada el veiem a baix és molt fàcil de veure, perquè sí, es veu molt maco tot allò, però clar, tot això hi ha moltes hores abans i d'allò, i això és una mica, és de tornar per veure una mica com ha sigut tot. No cal dir gran cosa més, ara el veurem i després, si cas, ja en parlarem. Molt bé, gràcies i passem. Una cosa, normalment dura una mitja hora, vull dir, perquè sapigueu més o menys el que dura, i ja després ja... Vinga, fins ara.
vestit, però la construcció no m'agrada. I hem començat a fer més coses i al final de tot ens ha resultat que han fet unes formes amb gent que van ajudar per l'església, i després va venir el Fidel i li va demanar de fer la central de Pobla, de la central de Pobla va sortir a la de Molinos i em va ajudar també a fer tot el que és qüestió elèctrica, l'ha fet ell. I tota la instal·lació elèctrica que tinc a la de sempre l'ha fet ell. Des de aquí sempre m'agrada fer coses manuals, i a l'escola m'agrada fer manualitats, coses així, i a casa m'agrada fer coses d'aquestes. Un bon dia el Miquel va dir, escolta, estic fent unes maquetes, m'hi podries posar en un permís perquè siguin realistes, boniques, i vaig pensar que era una bona idea, doncs vaig començar a ajudar amb ell d'electricitat, per posar uns a les maquetes, però mica en mica, un dia se'm va dir, ostres, ja que fas moltes coses de Pobla, per què no fas la central també, que és un edifici emblemàtic de Pobla? I dit i fet, em va semblar una bona idea, llavors jo, a partir d'aquí, ja vaig començar a ajudar una mica més, no només amb l'electricitat, sinó amb tot el que era fer les maquetes, els detalls de pins, les turbines, el paisatgisme de Pobla, les torres elèctriques, els jardins, els canals d'aigua. Pues esta la ermita de Sant Miquel, la vella, que és la primera feina que vaig fer. Aquesta és l'única que vaig controlar aleshores, que vaig estar 220 hores a fer l'ermita de Sant Miquel, que va ser l'inici de tot el que ha vingut després. No pensava que després faria les coses que acabo de fer. La pedra originària de la mateixa ermita, tot està treballat amb esteralles, que aquesta no és una cosa que he utilitzat màquines, tot ho vaig fer amb esteralles, aquesta ermita, i la vaig fer a casa. Va ser el començament o l'inici de tot el que ha vingut després. La segona feina que vaig fer, que sempre m'ha agradat molt, la Font del Pou, i va ser la segona obra que vaig poder fer, que em va agradar fer-la per la raó de com estava llavors integrat al comú. A d'això dic, bueno, miraré de fer-la. I aquesta també va ser una que va estar 180 hores, que són les úniques que controla les hores. Vaig intentar donar-li la baixada igual com estava abans de que arreglés la carretera i crec que ha quedat bastant bé. La tercera obra que vaig començar va ser l'Ajuntament de Pobla, que jo volia fer Sant Climent i el Narcís em va dir deixa't d'estar de cunyetes de fora i fem-lo de Pobla i fer l'Ajuntament. Llavors va ser la cosa que vaig fer l'Ajuntament de Pobla. Me va col·laborar en el que és la pintura i d'esto va ser l'Antonio Piedra i el que és la carpinteria ho va fer el Quimet de Samuel, que estic molt agraït amb els dos perquè me van donar un bon cop de mà quan ho necessitava. Tot el que més és pedra natural, pedra treta d'on anava trobant josetes, anava replegant i totes fetes a mà. Tot el que és el de casa del Mauri, tot el grup del Mauri, vaig continuar fent el molí uns anys més tard, perquè vaig estar uns anys que no vaig fer res. Vaig intentar fer l'interior, que va ser el primer edifici que vaig fer, el que és l'interior, la maquinària que es pogués veure de dintre, i la part de l'exterior, igual, continuar amb la mateixa tècnica, les teules les vaig fer amb escaiola i fang. La part interior han mirat de fer tota la maquinària que me l'ha guanyada perquè van col·locar un vidre i no es veu l'autèntica maquinària que hi ha. Vaig intentar fer-la com està
a les fotos ja, perquè però fotos i ja natural es veu, i vaig mirar de voler-la fer exactament com estava, amb les vagonetes i tot el més, la maquinària, els carpatxos i tot. El sant que era de llimona m'ho va fer el meu cunyat. La llum me la va començar a fer, que va ser per l'inici de la llum que me va fer el Fidel, va ser amb el molí. Això m'ho va fer la Rosa, la meva dona, i tots els carpatxos va fer ella. Vaig deixar aparcada de moment el que era el Club Mauri i vaig començar a l'església, que estic molt orgullós del que he fet, perquè a part de que vaig començar de dintre, que es veu tot l'interior com si fos l'església natural, diguem, va satisfer, vaig ser una de les feines que més m'ha satisfet dels que he fet. Les teules les he fet totes a mà també, la pedra, les campanes que vaig col·locar, la llum i l'interior i tot això també ho ha fet el meu amic Fidel, i no sé, jo suposo perquè aquesta fatxada, quan jo vaig començar a treballar, estava arrebossada, la fatxada de l'església, estava arrebossada, la va picar, quan jo vaig començar a picar la vaig deduir i després van fer un curset de ceràmica, van intentar de fer la fatxada tal com era abans de derribar-la. No la vaig arrebossar perquè sabia que era de arrebossar-la, però per fer l'autèntica l'hagués tingut de arrebossar només la fatxada principal. La llum les van intentar col·locar-les de forma antiga, però vaja, jo suposo que és molt assemblada a la que tenim, al natural. Continuant a lo que és el grup de l'Ajuntament, tota la zona de l'Ajuntament, vaig començar a fer, que també m'agradava de fer-la, el que era la biblioteca, l'oficina de turisme, que ara han fet ja llibres, com si fos de la biblioteca, també la vaig intentar fer el més assemblada possible. Van comprar un cotxe, un cotxe assemblat al que possiblement podia tenir el senyor Mauri. La cera i l'esportalada també està feta amb ferros i coses que m'han donat i estic també content de fer una cosa per seguir i continuar amb el grup de Mauri. Després, continuant amb el que és el grup de la Casa Mauri, vaig fer la casa que es diuen de Boixareu, que li diuen el laberint, no sé què, quantes coses més, que va ser el resultat del Covid. Com no sabia on anar, me vaig dedicar a fer, començaré amb la Casa Boixareu del grup i també vaig intentar fer-ho tot al natural. L'he deixat com està, amb els escombros i tot, perquè es vegi com està, abandonada ara mateix. Com el Fidel treballa a la central de Pobla, la central de productora, va dir, ¿por qué no fem la central? Va estar parada per unes causes concretes i també reiniciant amb això del Covid van mirar d'iniciar, d'acabar l'edifici. Després ell se la van portar per començar a fer tot l'exterior, que va fer la llum, la maquinària interior i tot el més, la carretera, les baranes, tot això és feina del Fidel. I el que diguéssim, la tuberia i tot això ho va fer ell. Va fer l'edifici, que va ser un edifici perquè va ser una cosa que va demanar per ell. I jo, encantat de fer-ho. Després, com ens va agradar el resultat de la central de Pobla, le vaig dir jo al Fidel, ¿por qué no fem la de Molinos? I després li va semblar que mira, per començar-la no costa res, com tenim prou temps, perquè ja dic que el Covid no podia anar enlloc, vam començar. I aquesta també estic molt satisfet perquè és una obra
que m'encanta com ha quedat per la part d'ell i d'això, està tota feta a la fatxada en granito, que el granito el van treure d'allí mateix, alrededor del riu del Flamisell. També tota la part exterior l'ha fet ell de la instal·lació elèctrica i tot això, se l'ha treballat ell. Tot el marquesí, tot el que és dibuixos, tot el que és arbres i tot això, la decoració l'ha fet ell, que també han quedat molt contents d'una obra que estem molt contents d'haver-la fet. Les baranes exteriors estan fetes de planxes de ferro foradades i barreta d'ínox. Els massacots que les conformen de pedra arenisca perforada i gravada amb broques de diamant. El paisatgisme està fet amb elements la majoria comercials com poden ser els arbres, flors i la gespa, enganxats amb tècniques com el cas de la gespa que s'utilitza energia estàtica provocada per tal d'obtenir un major realisme. Cal destacar l'enllumenat tant exterior com interior, que estan fets de llautó treballat i soldats a l'estany, i amb peces i boles de fusta. Els fanals són, per què no dir-ho, els que il·luminen la carretera, elements de decoració comercials amb llum tipus LED, que accentuen el realisme. Pel que fa a l'estructura elèctrica exterior, la majoria d'elements com els transformadors i torres estan fets de fusta amb els seus angles adequats pel seu perfecte encolament i posterior pintada en galvanitzat. Els aïlladors són de barreta de llautó tornejada i roscada per la seva subjecció als suports i pintada posteriorment. Destacarem que el realisme obtingut amb la simulació de l'aigua és gràcies a la resina epoxi transparent, molt adequada per a aquests fins. Els detalls interiors de la central, turbines i alternadors, als 7 peces circulars s'han fet al torn, amb fusta de roure ja que té la duresa apropiada per treballar-la, i que un cop polides, encolades i pintades donen un aspecte brillant bastant aproximat a la realitat. Després, per rematar tot el grup Mauri, també vaig mirar intentar de fer la font perquè es pogués remenar i que pogués sortir l'aigua, que també estic molt content de com va quedar. També el que és l'electricitat ho va fer el Fidel, ho han fet les làmpades i les faroles, millor dit. I estic també content, llavors ja quedava tot el que Casa Mauri, tot acabat. Acabat tot el que la Casa Mauri, la Casa Buixareu, dic, ara què faig? Dic, vaig a fer les escoles. Encara que jo no hagués estat en aquestes escoles, que m'hagués agradat, però no vaig estar, vaig venir a treballar aquí a Corba, dic, intentaré fer les escoles tal com eren abans de fer l'afegit que l'hem fet ara. Intentar que sigui la primera, que em sembla que havia farà 100 anys que està feta aquesta escola. I va ser una altra feina que també estic molt content de com ha quedat. Després de fer les escoles, com mon pare treballava a la Renfe, dic, mira, per què no dediques també a fer l'estació de la Renfe, tal com era abans quan jo vaig venir. I he intentat de fer-la, també amb aquests anys d'això m'he dedicat a fer-ho, que també he estat
amb pedra, tot el que és pedra, les xapes, les teules he fet tant d'això i també estic molt content de com ha quedat. Que una després i que tot que d'això, perquè més o menys com estava abans, que era quan les trens arribaven a l'estació, que ara no arriben a l'estació, ara se queden a la part de l'estació, però a l'estació no arriben. I vaig voler fer-la així. I també una altra feina acabada. I continuant amb els edificis que m'agraden de Pobla, per mi va ser un repte de fer el que és l'edifici de productora per la quantitat de totxos que hi ha, perquè amb aquesta he tingut de col·locar 16.000 totxos i moltes hores de feina per poder acabar, però era un repte que m'agradava, no per l'edifici en si, sinó per el repte de fer i col·locar els 16.000 totxos que he col·locat. El teulat de pissarra també fet a mà i no sé, és un altre treball que també m'ha agradat i està fet. I el repte que tenia de poder-ho fer en tots els. Tinc un amic que vaig a jugar al billar, que son pare no el va poder acabar, que la iglesia d'Espull li van faltar unes coses per rematar, unes parets, i després els teulats li vaig acabar que el que faltava pràcticament per rematar la feina que no la vaig començar jo. La vaig mirar de poder acabar, que me la va demanar la filla del meu amic que juga al billar amb ell. I una altra feina que estic molt content d'haver fet, perquè he passat molt bons ratos aquí, el comú de particulars, a part que teniu el grup de lectura, i m'he sentit ben tractat sempre amb els del comú. Me la va demanar el Casanovas i li vaig dir, doncs mira-la a fer-la, ja tenia intenció de fer-la, però me va donar l'espenta per fer el comú. I crec que una cosa, perquè a part de que ara estem a l'exposició, molt han cedit, molt amablement, per poder fer l'exposició que sense ells no l'haguéssim pogut fer, i mira, hi ha un edifici que també representa molt la Pobla, perquè ja el diu, el comú, jo considero que el comú és comú per tots, i estic molt content d'haver-ho fet. També he tingut una ajuda d'una nena que me va fer les pintures, les rèpliques de les que estan a l'exposició de dalt, i estic molt content de com ha quedat. I ja continuant, quan ja se m'havien acabat els edificis grans de la Pobla, que jo em va semblar que s'havien de fer, vaig començar a fer les ermites, capelles que hi ha alrededor de Pobla, i primer vaig començar per la capella de Solcós, que també, a part sentimental, m'agrada de fer-la perquè tenia, mira, va ser una cosa que la vaig intentar de fer. I una vegada acabada l'ermita del Socors, dic, continuant, saps què? Faré la de Sant Fructuós. I una obra que també, mira, també anàvem cada any, quan era el dia de Sant Fructuós, anàvem i a mi m'agrada, la vaig fer. Més o menys limitant la que hi ha.
Després continuant, pues, dic, bueno, pues, per què no ho feia més? Pues vaig intentar fer la iglesia del Pont de Claverol, a Sant Antoni, que també estic content perquè a part de que van batallar la meva dona, que es diu Rosa, pues la meva germana es va casar aquí també. I mira, pues, faré la Sant Antoni, crec que també, sentimentalment, també estic ben content d'haver-la fet. I ja, junt per rematar, que la vaig acabar 4 dies abans de fer l'exposició, vaig dir, bueno, Sant Miquel, com no s'ha de fer? A part que dic Miquel, dic com no ho faré Sant Miquel, que també és una cosa que estic molt agraït per la manera que la van rebre i tornar els pans, i una cosa que estic molt satisfet de fer, que va ser dedicar l'última feina que he fet ha sigut la de Sant Miquel. Llavors, el que havíem pensat al nostre comú és d'agrair tant al Miquel com als seus col·laboradors. Com que crec que els protagonistes són ells, jo crec que són una miqueta ells que hem de parlar una mica. Perquè, clar, tots tenim moltes preguntes. Quantes hores no estan en la peça? Com ho feu? Com seleccioneu? Perquè crec que tot això pot explicar vosaltres quins materials gasteu. És una cosa vostra i això passa al final, apaga el Miquel i després... Com a triat, no dic una única cosa que va ser per l'Ajuntament, a Cacamal i tot això, que va fer un conjunt que això ho va demanar en una sèrie de beca, que buscar-se, i potser va tirar de seu. I no després, pues ara, com el Covid, van deixar de treballar a casa, i anem a donar tota. I el Fidel va centrar, que la va deixar estar, que va entrar a les obres, i el demás material que té, i tots els espectaculars, el plàstic i el que són portables. I després agraïm al comú que no tregui deixar ser que no sap ser. Jo Miquel ja ho ha dit tot, hi ha moltes hores de feina, moltes hores d'il·lusió, d'aprofitar les hores també d'anar a jugar a casa un dia de Déus, que és molt prims la casa, fantàstic. Però també hi ha aquestes coses aquí, passar l'estona en aquestes meravelles que és una cosa que sempre quedarà i la gent que els agrada sempre podran gaudir d'alguna estona dinàmic, que representa el nostre poble i la comarca també, perquè hi ha des aquí, des de Montcadenal, per exemple, les centrals de la Fosca, de la zona de Campella, i hi ha una mica de representació de tota la comarca. La veritat és que Miquel és un artista que té molta paciència. Jo l'he ajudat una mica i dic que és una qualitat que sí, sí. Perquè el que aquí que la iglesia d'estudi no estava acabada perquè no sol que havia acabat per dir que vols un totalment de sistema enviat que no pogués acabar. I era una cosa que està... Pues si us sembla, donem que inaugurada la posició, però ara farem una copeta de cava i si us aneu passant,
Hola. Bueno, espereu que us hagi agradat perquè l'Antonio, aquí tenim dos artistes, l'Antonio i el Miquel. Pues no sé, esperem que us hagi agradat i si voleu ara podeu tornar a passar per baix, que obrirem l'exposició una altra vegada, i si la voleu tornar a veure, i els que no l'heu vist, pues, espero que la pugueu disfrutar, que us agradi. Gràcies.